Hola, bona nit, què tal? Bueno, avui és dissabte al vespre, estem aquí que volem fer caldo. Vull fer caldo de carn, vale? Un caldo potent, eh, per treure... Bueno, es pot fer servir de moltes coses, però jo demà aquest caldo el vull per fer un arròs amb romaní, hi posaré una mica de conill, perquè hi ha una mica de volum, però la recepta autèntica és arròs, ceba, romaní i el caldo. És una recepta que la vull dedicar demà perquè, bueno, ja veureu el vídeo que faci el muntatge per fer una dedicació als meus pares, que és un arròs potent. Bueno, però ara no estem parlant de l'arròs. Ara anem a fer el que és el caldo. I què necessitem? Primer començar la capçalera. I després ingredients i crec. Vinga, fins ara. Vale, aquí tinc l'olla. Aquí deu haver uns 4 litres, de 4 a 5 litres d'aigua, vale? Freda. I què posarem? Tot això, vale? Això és per demà, això no feu cas. Vale? Primer posarem el que és dos pollastres, carcasses de pollastre. Aquí tenia gallina congelada, vale? Que hi ha un mig pit i tot una pota i mig pit d'ala. O sigui, tot això ho aprofitarem. Vale? Tenia pernil, li posem un tros de pernil, això ve de Nadal, que el vaig congelar, i després ho faré servir per una altra recepta que tinc. Vale? Els restos d'entrecots de vedella, també això seria la part de vedella que tenia congelat, la farem servir. Costella, l'espinassa del porc, costella, que aquí van els rodons, vale? I s'han tret els rodons i això s'obre, i també ho tenia congelat, i també ho podem fer servir perquè no tinc costella, i posarem això. Vale? Després, com a grassa, hi ha el peu de porc, que tenia un peu de porc també, li posarem, i li m'agradaria posar papada, no? Per donar una gelatina, però no... és morro, vale? Posem morro, que el tenia per fer unes coses, però el farem servir per al caldo. I verdures, he fet neteja de la nevera, i posar naps, 2 cebes, pastanaga vella que tenia aquí, veieu que l'he anat retallant, ara ho veureu com ho tallo, però es torna negra a la nevera perquè, clar, la verdura entra i surt i sempre queden rampoines. Però és el moment de gastar aquest sota nevera, que queda al fondo, un rap vell, n'hi havia dos, però bueno. I ara comencem. Mira, aquí amb l'aigua freda i tirat. La gallina. Les 2 carcasses de pollastre, la careta, i a baix hi ha els 3 ossos d'entrecot, un peu de porc i 2 espines del que és l'esquena del porc. Vale? I què vull aconseguir? Veieu, només tirant la carn, vale? Ara el que vull aconseguir és fer, que es diu, una neteja en blanc, vale? Que vol dir blanquejar la carn. Què aconseguirem? Totes les impureses i tot el que és dolent, que no ens interessa, sortirà a dalt, el trauré l'espuma, i aquesta aigua la llançarem, vale? Que quedarà la carn blanca, per això es diu blanquejar, vale? I després tornem a posar la carn aquí dins, amb aigua freda, i hem tret totes les impureses de tot del que és la carn. Vale?
Què ha de bullir? Doncs ha de bullir uns 20 minuts i mentre anem traient la bromera, vale? I quan quedi així, que ja veus que està blanqueta, pum, traiem l'aigua amb un colador i tornem a recuperar les carns i vinga, i comencem a treballar la verdura, vale? Hola, el pernil, que ja el tenia una mica treballat, vale? Tallarem i tirarem aquest pernil a dins del caldo, però després amb el caldo bo, Pantem aquest, el faré servir per un altre tema. Vale, el que es deia de les pastanagues, veieu? Les pastanagues que jo perquè les haig de pelar, és que ho he fet així sense gravar, però a vegades tinc la nevera amb aire i si no les poses en bosses o queda un forat, es tornen negres, però de dins està bé. Vale? O sigui, si agafem la pastanaga i la pelem, veieu? Però això, a veure, que això per una manera també està bé, però diguem que és més lleig. Doncs aquestes rampolles, perquè en tinc de mogollon de pastanagues que estan millor que aquestes, el que faig, aquestes les aprofitaré per al caldo. Les aprofitaré per al caldo. Vale? Vinga, pelo la pastanaga i seguim. Vale, ja tinc tota la verdura tallada. Mentre estem blanquejant el caldo, una cosa que no he dit, all, amb camisa, no cal, vale? I grans de pebre, vale? Uns 8, no em posaré a comptar que n'hi ha 9 i 7, posem aquí dins i ja. I jo hi posaré unes nyores, que això es fa servir més amb peix, vale? Però jo perquè li vull donar una mica color a l'arròs de demà que vull fer, li posaré una nyora. I el caldo de carn no cal fregir la verdura, però jo l'he fregiré una miqueta, vale? Per aconseguir donar-li demà una mica de color. Però bueno, quan està bullint la carn heu d'anar deixant que arriba el caldo, agafa un color daurat, aquest és el punt que hem de deixar el caldo per demà, vale? Veieu que tot això, aquestes impureses, tot això no cal el caldo, vale? Aneu traient, vale? Això és com si netejar el caldo que faig, això és important. És com, per exemple, si fem uns callos, no? És important, primer la primera bullida, primer per treure aquella pudor que fa. Un dia en farem. Jo soc molt de callos, m'agraden molt els callos, però no soc bueno, però tinc una recepta que em van donar una vegada i la compartiré, però ja dic, no soc un gran cuiner de callos, però bueno, amb cigrons aquí a la noia i pot quedar bé. Vale, no marxem d'estudi, anem seguint bullint, poso la tapa, que agafi velocitat això, anem a blanquejar la carn, traiem impureses, tirem l'aigua i comencem amb el tema verdures. Vale, veieu que està ja més net, una mica de gui, de grassa, mireu, pintó de... Vale. Vinga, anem a colar i comencem de zero. Vinga, una mica d'oli. I li poso una mica de nyora. Ja dic, perquè donar un gust a la paella que m'agrada, Si hagués per fer uns altres receptes no cal la nyora i no cal sofregir, Però jo vull aconseguir aquí un color, un gust, a veure què és per l'arròs. Ara fregirem a purar i després van les verdures. Vale? Hem posat els alls també. Jo no apuraria més perquè tampoc és... Una mica més. I ja
comencem a tirar les verdures. Res, una miqueta, només. I ja tirem la carn i l'aigua, sobretot freda, sempre freda, l'aigua. Però que us vaig dir una vegada que destaca és que amb tirar l'aigua freda el que fa és que l'olla és com un trempat, no? Jo que soc mecànic, tu tires aigua freda, el ferro fa una reacció i treu totes les impureses que a nosaltres aquí el que ens interessa que tregui tota l'aroma màxima que quedi el caldo per infusionar. Tot és important, Recordeu que aquí hi ha pastanaga, porro, ceba, nap, anyora, pebre, all. A la descripció de baix ho posaré tot. I fins i tot posaré coses que jo no tenia i no he trobat. Per comprar per fer un bon caldo, que aquest caldo serà brutal, Però que a la inscripció hi haurà coses que no he posat aquí, però que si no ho comprar, les compreu, perquè val la pena, I ho posaré per 4 litros. Vinga. Bueno, ara portem una hora fent el caldo. Veieu? És net i va agafant un color daurat. Vinga, fem una mica més. I faré 2 tongades, o sigui, trauré aquest caldo i després tornaré a posar aigua i faré una altra tongada per després tindre'n, el congelaré. Vale? És per acabar d'aprofitar tot el fato. Bueno, mireu, ara el que he fet és, a veure si m'explico. O sigui, ja fa quasi 2 hores que feia el caldo. El caldo el tinc aquí, escorregut. Quin color que té, daurat. Això també l'enyora li ha donat aquest color. Fins i tot el passaré per un color més finet, perquè quedi net. Però al buidar jo he deixat 2 dits de caldo aquí. El que faig, perquè és un caldo per donar gust a paelles, a coses que... O sigui, d'aquí no farem un caldo, una carn d'olla, tampoc no hagués fet servir aquestes tècniques, hagués treballat amb un altre producte més diferent, El que vull fer és una segona bullida, per treure el màxim suc de tot el fato, Això és una manera de tindre caldo de carn, per exemple, la paella que faré demà, aquest caldo, el guardaré per altres coses perquè està més concentrat i aquest agafarà un mogollon de força igualment per la paella que faré demà. I és una manera que és el cuina d'aprofitament, és una manera d'allargar el caldo. O sigui, d'aquí haguéssim de fer unes altres receptes, no, això no toca, però en aquest cas per el que vull fer servir sí, i és una manera de tindre més litros. I després es congela i el tens per un altre dia. Vinga. Aquest és el caldo que hem colat. Primer amb el color gran i ara ho faré aquí amb el color més prim per treure més. Veieu que queda brossa? Perquè quedi més net, més transparent. Anem a buscar més qualitat. Aquí si volguéssim fer una reducció, per exemple, una reducció de carn, ceba, amb ximenis i poses una mica de caldo, veieu? Que és transparent. Aquest és el caldo que us vull ensenyar com fer aquest caldo. Caldo de carn boníssim. Ara el penjaré. I aquest caldo farem, l'altre que estic fent, el farem servir per demà fer l'arròs del romaní. I farem una dedicatòria de la paella que farem demà. Hem anat a buscar el romaní, aquí al bosc. Jo el tinc aquí 200 metres, o sigui, jo estic confinat, però aquí 200 metres
anat ràpid i els he agafat per demà. Vinga, bon profit.